Avui des de Compromís li preguntem per reptes que tenim per davant. Reptes com la pandèmia, superar-la, fer front a la crisi social o a l'emergència climàtica. Són reptes importants. El que fem o deixem de fer afectarà o definirà les vides de milions de persones. I avui, després del que estem vivint en les últimes setmanes, vull començar amb un missatge clar. Ho podem fer millor, senyor president. Ho hem de fer millor. Els reptes que tenim per davant són molts i molt complicats, però no és la primera vegada. En 2015 teníem una pandèmia, però havíem de fer front a reptes igualment complicats i difícils i varen superar-los amb èxit. Una corrupció generalitzada, sistèmica, que havia afectat a la nostra autoestima com a poble. I saben què passa? Que quan eixim ara de la nostra terra doncs ja no ens pregunten per corruptes com tants diners en un cotxe o pels diners furtats de la visita del Papa. També patim una crisi social sense precedents, una pobresa rècord, un sistema de dependència i polítiques socials totalment desmantellat. I saben què? Avui liderem la inversió en polítiques socials de tota Espanya. Tenim una sanitat privatitzada que deixava fora milers de valencians, que ofegava milers de persones amb el copagament. I saben què? Varen decidir salvar la vida de totes les persones possibles amb la sanitat universal. Patien també un sistema educatiu en ruïnes, muntat per aquells que entenen l'educació com un negoci. I saben què? En uns anys li hem pegat la volta. Tenim llibres gratuïts, hem baixat les ràtios, hem contractat milers de professors i estem acabant amb els barracons. Podria continuar, senyor president, durant hores, parlant de tot el que hem aconseguit durant hores, perquè n'hem fet moltes. Però avui m'agradaria parlar de com ho hem aconseguit. Perquè totes aquestes polítiques que ha aconseguit el Botànic són el resultat, no són el resultat d'una persona molt, molt lista que tenia la veritat absoluta. Són el resultat de molts punts de vista en comú. Són el resultat del diàleg. Són el resultat del respecte. Totes aquestes polítiques que han millorat i milloren la vida dels valencians i les valencianes també són el resultat d'una manera de fer política diferent. Perquè el com determina moltes vegades, la majoria d'elles, el què. Per això, en un context com l'actual, amb la pandèmia, amb tot el que està patint la gent, amb la incertesa que tenen les famílies, precisament en aquest moment no ens podem permetre fallar. No tenim dret a fallar i fallem precisament quan abandonem els principis que ens han permès arribar fins ací. Jo ho sent, però no estic d'acord amb aquells que diuen que en un moment com l'actual no importa com es prenen les decisions. Jo dic precisament que en un moment com l'actual és més important que mai prendre les decisions i prendre les millors decisions possibles i per això és important el com. Això no s'aconseguirà soles, sinó en la cogovernança. Senyor president, com ja vam demostrar en 2015, governem millor quan ho fem en equip. I això no és una reflexió individual, ni és un tema d'una persona, ni és una qüestió de diferents personalitats, com de vegades s'intenta vendre. Avui expressa la posició col·lectiva de 10 diputats i diputades de Compromís, dels nostres consellers i les nostres conselleres. M'atrevia a dir que expressa la posició col·lectiva des del primer fins a l'últim simpatitzant, no ja de Compromís, sinó del Botànic. Governem millor quan ho fem en equip. Miren, abans el portaveu de la dreta parlava de la reforma fiscal. Saben què els ha molestat tant de que arribarem a aquest acord en el sí del Botànic? No és ja que vulguin defensar el 0,6 del constituent més rics o el 0,2 dels valencians més rics. El que els ha enfadat és que han demostrat que el Botànic té futur i pot continuar millorant la vida de les persones. I saben com hem arribat a aquesta proposta acordada entre Compromís, PSOE i Unides Podem? Compartint els nostres punts de vista, aportant cadascú la seva visió, escoltant els altres. En definitiva, treballant en equip. El mateix ha passat als pressupostos generals de l'Estat, treballant en equip entre el govern del Partit Socialista i gràcies a les aportacions de Compromís arribaran més diners i més inversions a la nostra terra, vora 500 milions d'euros més. Quan treballem en equip es beneficien els valencians i les valencianes i la dreta ràbia. Quan no treballem en equip, la dreta es frega les mans. Miren, algú es pot fer trampes al solitari, però ací hi ha dues opcions, o Botànic o dreta. O Botànic o obrir les portes de la governabilitat al feixisme. Com ja han fet a Múrcia, com ja han fet a Andalusia, com ja han fet a Madrid. I miren, senyories, aquest escenari seria lamentable per a la gran majoria dels valencians i les valencianes, però seria una catàstrofe especialment per a alguns de nosaltres, per a les dones, per a les persones LGTBI, per a la classe treballadora. Ens juguem molt. I per això, precisament ara, no és el moment d'abandonar el que ha funcionat i la forma de fer del Botànic. Precisament ara, amb els reptes que tenim, el que cal, senyor president, és governar en equip. Perquè així
senyor president, com li he dit, ho farem millor. Moltes gràcies.